Ara que fa 100 dies que vam ser triats com a consellers a l'Ajuntament de Tarragona, volem passar balanç i volem passar balanç amb tota la gent que va participar-hi i que està opinant en aquest moment sobre aquests primers 100 dies. Passarem balanç el divendres, dia 4 de setembre, a les 7 de la tarda, al local de l'Ustec, al carrer August, número 21. Us convidem a participar-hi perquè, efectivament, sense la vostra participació constant i regular, la nostra presència a l'Ajuntament perd tot el sentit. En aquesta assemblea, bàsicament el que farem serà repassar la feina que hem estat fent de manera sintètica, perquè ja teniu exposat els informes d'activitat del grup municipal a les xarxes. Obrirem un torn d'intervencions perquè pugueu dir la vostra respecte a tot allò que hem fet o que hem deixat de fer o que podríem estar fent. I per últim, dedicarem una estona a parlar del projecte de l'Assemblea Municipalista del Poder Popular. És un espai que, malgrat tenir un nom molt llarg i perfectament canviable, pretén aglutinar totes les lluites socials, populars de la ciutat, pretén aglutinar totes les persones que estan organitzades i que encara estan sense organitzar per poder parlar de com dur a terme una política rupturista i de carrer a la nostra ciutat. I alhora no volem deixar de convidar-vos també, tot i que tots els plens són oberts, al ple que tindrà lloc el mateix divendres a 2:45 del matí per parlar de forma extraordinària i única sobre els Jocs Mediterranis. Els Jocs de la Fam.